A veure, he buscat una mica el currículum d'aquests dos senyors, però la veritat és que no tenia pàgines a l'impressora, perquè és molt llarg. Tots dos tenen llarga trajectòria d'estudis, d'activitat docent, de llibres que han escrit, de llibres que s'han escrit sobre la seva obra, de premis, i en fi, moltes coses. Només per resumir, sabem que el Rufino va néixer al Valle de Santa Ana de Badajoz, no? És escultor, professor, dibuixant i escriptor, que estudia alineació i després Belles Arts a la Universitat de Barcelona i que després també fa un doctorat en Història de l'Art, no? Que és, la tesi doctoral és Anell de Pedra, i després va ser ja director de l'Escola d'Art de Reus i des de l'any 2014 entenc que ja estàs lliure, no? De l'activitat docent. I que estàs carrers escrivint i investigant sobre llibres com aquest, que avui ens presentarà. I l'Antonio Salcedo, on vas néixer tu a Venezuela? A Venezuela. Espera, que no tinc aquí. Això, en un poble que es deia Trujillo, de Venezuela, l'any 51. Historiador, crític d'art, professor d'universitat d'origen veneçolà, resident a Catalunya, ha sigut professor jubilat d'Història de l'Art de la Universitat de Rovira i Virgili i també d'autor de monografies d'artistes, comissari de moltes exposicions, articulista, especialitzat en art modern i continua ell ara investigant i escrivint, està parlant d'uns llibres sobre l'art del segle XX, o sigui, artistes de la postguerra i prepareu, vaja. En fi, que és un honor que estigueu aquí avui i que pugueu presentar aquest llibre davant nostre. He intentat fer línies del davant perquè tothom ho pugui sentir i després farem un torn de preguntes i en fi, tot és bo. Fins ara. Molt bé. Gràcies. Moltes gràcies, Helena. Bé, segurament tots els que esteu aquí coneixeu a Rufino. Presentar un llibre sobre lo que escriu Rufino és una tarea complexa. I ara ho dic perquè ja ell mateix ho diu en una pàgina d'aquell llibre, diu «Soc un home senzill però d'idees complexes». I el llibre ho és. És un llibre amb una gran quantitat d'informació del que estarem parlant ara. És important tenir en compte que en aquell llibre hi ha una bona part autobiogràfica i aquesta part autobiogràfica va sortint al llarg del llibre relacionat amb les seves idees, amb els conceptes, amb pensaments. I ell està una persona molt conscient i orgullós de tota aquesta trajectòria que ell té des que era un nen, des d'aquest primer contacte amb la natura que ha mantingut al llarg de la seva vida. És una persona, a més, que ha llegit molt. En el llibre és claríssim i en qualsevol dels seus llibres és evident la quantitat d'informació que ell treballa i que l'aplica i de cites que l'està. També és molt important per mi assenyalar que en els seus inicis com a artista de los años 60-70 va estar molt en contacte amb el que en aquell moment s'anomenava la contracultura, perquè justament va viure l'efervescència del maig del 68, perquè va iniciar uns viatges en furgoneta, que això li va ser molt important. Són també molt importants les lectures de Ginsberg, de Kerouac, de Huxley, i totes aquestes vivències que Rufino va tenir li van ensenyar a desconfiar dels dogmes i sobretot a pensar de manera lliure i a buscar una estètica del compromís vital. Aquesta estètica és un element dominant en tota la seva trajectòria, una estètica del compromís vital no només formal. I aquell llibre que presentem, que és Realitat estètica, que té 450 pàgines, perquè veieu, és a dir, és un llibre extens, és una profunda reflexió sobre què és l'art i on sorgeix la creació. Això és molt important. I tot això
d'alguna manera, ell parla de la naturalesa com a origen estètic de tota experiència sensible. Parla també d'un concepte que parlarem una miqueta més, que és l'emergència. Un concepte molt important en aquest llibre, que se podria entendre com el procés natural pel qual sorgeix la vida, la consciència i l'art. I d'altra banda, en aquest llibre hi ha una crítica a la modernitat, sobretot a l'accelerament que estem visquent des de fa uns anys i la pèrdua de sensibilitat i també al mercat de l'art, tal com també lo tenim en els darrers anys. Per tant, és un llibre que al mateix temps és filosofia, és autobiografia i també és un testimoni artístic. Como él lo expresa, y tomo la cita literal, la realitat estètica abarca tots els processos viscuts, des del naixement fins a la mort, des dels moments joiosos a la més amarga de les experiències. Tot el que passa és rebut com a experiència que ens transforma, ens emociona i construeix. És a dir, que podríem dir que la seva obra se va construint com una espècie de síntesis que ell va fent de tot el que ell va captant al llarg de la seva existència. I en aquest llibre la naturalesa se pot considerar clarament com el fil conductor del seu discurs. Des del pròleg se senyala que l'artista, el Polo, que lo va crear una companya de la Universitat de Barcelona, una amiga de Rufino, que la llamaron ellas, se senyala que entén la creació com un compromís profundament vinculat a l'observació de la natura i considerant la natura com a sinònim de creació. Això és un element també fonamental i també com la font de múltiples llenguatges que s'expressen a través de l'aigua, del vent, dels cicles vitals. És una idea que, lo veurem, està present al llarg del text, on la natura no solament apareix com a tema, sinó com una mena de matriu, una matriu simbòlica, estètica, espiritual i filosòfica, des d'on emergeix el pensament artístic i vital de Rufino. Capítulos como Susurros del paisaje, Naturaleza y creación, La piedra del demiurgo, La mente y la naturaleza, El vientre de las piedras, entre molts altres, mostran que su reflexión estética está sostinguda por una profunda inmersió en los processos naturals, entesos com a cicles de creació, transformació i contemplació. Ell mateix s'identifica com a escultor cercador, buscador, diu en el seu llibre escrit en castellà, el treball del qual s'alimenta dels ritmes, de los símbolos i ensenyaments de la terra i, per suposar, de la seva metamorfosis. La naturalesa no és només un tema recurrent, sinó que articula diguéssim, l'estètica, el sentit profund de l'estètica, la espiritualitat, el coneixement i l'experiència sensible. I serveix, com he dit, com a eix vertebrador de tot el pensament exposat en aquesta realitat estètica. Impossible intentar fer parlar de tot el que surt en aquest llibre. És a dir, aquí hi ha moltíssims temes. Jo el que he volgut és agafar alguns conceptes que he considerat que són importants i en aquell principi estaria aquesta idea de la naturalesa com a font de creació estètica. Perquè com a través d'aquest llibre jo penso que veo Rufino la naturalesa. La veo como un sistema viu, dinàmic i profundament creatiu. Ell diu la naturalesa no és un objecte passiu, diu que l'artista representa, sinó que la naturalesa se pot considerar com una mestra, com una font constante d'inspiració. Per què? Perquè per ell tota la natura està en evolució. Los animales, las plantas, els minerals, el clima, que canvien, que s'adapten, que se destrueixen i es regeneren. Bueno, això seria la comella i els arbres que ell té allà. Moltes vegades ell posa l'exemple de quines són les espècies que poden viure i quines són les més potents, com un exemple del que estem dient. En aquell sentit,
fa cites d'alguns pensadors i, per suposat, també parla de que cada forma o cada fenomen natural té una bellesa pròpia i és un propòsit vital. Per exemple, ell diu que hi ha moltes coses que són molt poètiques. Per exemple, diu una full que cau. Una full que cau, veiem un moment la imatge d'aquesta idea, una arrel que s'adapta al terreny, que moltes vegades nosaltres passem per sobre i no ens adonem, no la veiem, però Rufino per això és artista. El cant d'un au, és a dir, tot això són actes creatius que encara que no hi hagi ninguna intenció humana al darrere. És aquesta capacitat de poder veure la natura com generadora d'art. Per tant, per a Rufino, l'art no imita la natura, sinó que se deixa ensenyar de la natura. Observant amb atenció, capta el sentit i l'energia. Quin altre concepte considero molt important? L'emergència estètica, entesa com el que sorgeix del que és invisible. Claro, això de cop i volta sembla com molt estrany, com una mica metafísic. Què és l'emergència estètica? Pregunto. És el moment en què alguna cosa nova apareix sense que sapiguem exactament com. Simplement ha aparegut. I en l'art i la natura, l'emergència estètica és aquell instant en què neix una forma, una idea o un sentiment com si sorgís del que és invisible. Perquè diu Rufino que la veritable creació artística no és ni controlar ni planejar, sinó escoltar això que vol néixer. Clar, per això hem d'estar amb els ulls molt oberts, en tots els sentits, molt oberts, per a poder captar d'alguna manera el posa al símil, igual que una flor brolla sense que ningú la forci. És a dir, sorgeix. Això és una part d'aquesta idea de l'emergència. Per tant, ell diu que l'artista ha d'estar atent al misteri, allò que la matèria vol revelar, allò que el món xixolleja, que el món susurra. És també, tot el llibre està ple de frases poètiques. I ell cita Einstein quan diu que l'experiència més bonica que podem tenir és el misteri. I aquí estaria que l'emergència creativa es produeix quan s'uneix intenció, context, matèria i emoció. És a dir, és en aquell moment en què nosaltres ens podem donar compte de lo que la natura nos ensenya, però també lo podia dir ell com creador, perquè també l'emergència estètica és en el moment en què ell crea una obra. Al final del llibre ell parla una mica quin és el procés que segueix i no, segons el que jo he entès, quan comença no té una idea molt clara, ell comença a treballar la matèria o el fang o el bronze i és després que va sorgint, que seria aquesta la idea. Otro aspecto muy importante que yo lo trobo y que para mí es fundamental en el món que estem visquent actualment i que jo le comentava abans amb el Gerard Park que fonamental, sobretot per a la gent jove, que és l'observació com a via de coneixement. És a dir, vivim en un món tan accelerat que sembla mentida que no tenim temps de passem davant de totes les coses i moltes vegades com quan anem a un museu i ens porten en una visita turística que només diguen mira que bonic, això de qui és i mirem l'autor i a veure qui és l'autor i passem davant. No tenim temps per a contemplar. Això és un exemple molt comú, però el que Rufino nos parla és de l'observació de la quotidianitat. És a dir, que aquest seria fonamental, perquè ell diu veure no és només mirar amb ulls, sinó sentir amb tot el cos i a l'ànima. Claro, llavors, com és que podem veure? Aquí estaria un aspecte fonamental que no se nos ensenya. I ell diu, des de la infància, quan estem més oberts i sensibles, la manera com observem el món modela la nostra manera de pensar, de sentir i de crear. Que era el que dèiem fa un moment, la importància que li dona
a la infantesa, del lloc on ell va néixer i tots els llocs on ell ha viscut. Aquest és un element fundamental. Jo, pensant en això, recordo fa molts anys, vaig llegir que els nens que normalment viuen al camp, els nens de món de pagès, tenen una capacitat de veure verds que no tenim els nens que se creen a la ciutat i que se creen mirant la televisió, perquè l'ull s'adapta només a los colors que té la televisió i perd la capacitat de veure la gran quantitat de verds que hi ha a la natura. I és un estudi molt seriós que recordo de fa molts anys de quan començava a treballar com a professor. Per tant, no se tracta, diu, de mirar per entendre, sinó de mirar per deixar-se afectar de manera estètica i emocional. Claro. Y aquí sería cómo nosotros podemos mirar el paisaje o cómo Rufino nos enseña que hem de mirar el paisaje. Diu, no, el paisatge no és només això, diu, que envolta el ser humà, sinó que forma part del seu ésser. Cuando nosotros nos conectem amb el paisatge, lo que hem de pensar és que nosaltres formem part del paisatge. Som un tot amb ell, és el que ell fa. Entonces, què és el que se dona? Una comunió estètica. No veiem el paisatge, sinó que sentim que formem part, i això transforma la nostra percepció i el nostre pensament. D'alguna manera, això és un pensament també que nos lligaria a los pensadors romàntics en el moment en què varen descobrir el paisatge, quan se'n varen adonar de la presència que tenia aquesta natura, que fins a aquell moment de la creació del paisatge com a gènere artístic no havia tingut transcendència. I per a molts artistes aquell paisatge era un element essencial, era el que les donava la vida. Solo un ejemplo sería Constable, de cómo él cada día cuando se aixecava y miraba el seu paisatge le donava gràcies a Déu de pensar que él tenía aquel paisaje que lo nodria, que le donava la capacitat de continuar creant. Però hi ha altres conceptes que també él nos parla, que es lo de el art que va más allá del objecte. Rufino nos proposa que l'art no se redueix només a objectes físics que produeix, com podrien ser quadros, com podrien ser escultures o llibres, sinó l'art veritable, diu ell, està en l'experiència, en el procés de connexió amb el món. Com veieu, si mirem, el seu pensament, com diem, s'articula al voltant d'aquesta capacitat d'observació de la natura, de poder, a través d'aquesta observació, aconseguir una connexió amb el món i sobretot en el que és simbòlic, de lo que parlarem una mica més endavant. I aquí estaria un aspecte també molt important, que és l'estètica com a ètica. Aquesta és una de les aportacions, per a mi, podríem dir, per a mi, més belles de l'autor. Veure el jo estètic no només com una categoria del gust, sinó com una actitud davant de la vida. Ell diu, crear bellesa no és un caprici, és una responsabilitat. Quan un artista o qualsevol persona posa cura o respecte i amor en el lloc que fa, està construint un món millor. I això suposo que tots els que creen de veritat, amb honradesa, ho poden percebre. Fins i tot, un art que darrerament se valora com un art que és cuinar. És a dir, quan uno cuina en bord para las personas, para los amics, sap que le està agradant, le està ajudant a construir a aquesta persona aquell moment que viurà. I estic parlant d'algo tan quotidiano com podria ser cuinar, però si se parla d'una obra d'art que d'alguna manera reprodueix l'essència de la realitat, doncs estem parlant en paraules majors, sobretot pensant en que s'ha construït. I per això l'estètica també és ètica, és un compromís amb la vida, amb la natura i amb els altres. Compromís amb la vida com és per ell la Comella, su jardí d'escultures i que està representat més que ningú altre
en el famoso anell de pedra que té Rufino allà. Hi ha una cosa també molt important i que la subratlla Laia Manonelles en la introducció, que és l'art com a pont cap a la comunitat. Ell insisteix en que l'art no és només per la persona que crea, per un mateix. No és ego ni és fama, sinó que l'art veritable el que vol és despertar la sensibilitat dels altres, comunicar veritats profundes, construir comunitat. I això és essencial. És a dir, per això diríem que, torno a insistir, en el món en què estem visquent hi ha com una necessitat de ser individu, de només els interessos de les coses que m'interessen a mi, que els altres no importen tant. És a dir, i aquesta idea de crear cap a la comunitat és fundamental perquè ell diu un cant, una escultura o un poema poden reunir persones, poden guarir ferides, poden iniciar reflexions o generar vincles. Exactament. És a dir, quan nos reunim i llegim una poesia i realment estem pensant en la poesia que estem llegint, segurament que tots podem entendre què és el que Rufino vol dir o el que estem comentant, o quan podríem comentar una obra d'art com la que tenim aquí. Ell també fa una crítica a un aspecte que és molt de la nostra cultura occidental, que és l'antropocentrisme. És a dir, pensar que l'home és el centre de tot el que es crea, que ha vingut des del classicisme dels grecs i que en el Renaixement se va posar encara més de manera més forta, i que no tot gira al voltant de l'home. Ell pensa que, planteja que la bellesa i que l'art no són exclusives de l'ésser humà, sinó que altres formes de vida, com les aus, els arbres, els insectes, fins i tot el vent i l'aigua, també creen, comuniquen, componen i transformen. Quan penso del vent, podríem recordar a Leonardo Scola, és a dir, que parlava del vent com a element creador. I en aquell sentit vull llegir un petit paràgrafo de esta idea de cómo la natura crea. Diu: recuerdo a un ruiseñor que anidaba en un arbusto en mi casa de Castelbell. Sus tonos rompían el silencio con armonías que no se repetían nunca. Sus trinos llenaban la oscuridad de la noche y con un brillo extraordinario. El canto era tan vivo que llegaba a emocionar, y lo más asombroso, otros creadores como él respondían de manera encadenada en el pequeño valle que forma el Pont de las Roquetas. El arte estaba en aquella relación comunicativa, en los contenidos que se disolvían en el aire y en las emociones que producían. Realmente el acto creativo estaba implícito en aquella minúscula criatura. Ella orquestaba toda la acción. Mira, si no hay poesía en el texto y la bellesa, i que segurament tots hem viscut d'una manera o una altra, que hem tingut experiències similars. El que passa és que ell l'escriu d'una manera que ens arriba molt. Diu: el cant no és només instint, és una composició complexa que canvia, que respon a altres cants. I un altre aspecte que encuentro també molt important és la inspiració espiritual i cultural. Això també és important perquè sembla que en el món en què visquem parlar d'espiritualitat és com si estiguéssim fora de lloc, com si això no fos realment important. Parlar de los elements espirituals. Espiritual no té, tal com ell entén, no té que veure amb el concepte religiós ni amb les religions tradicionals. Parla d'una cosa que va molt més enllà de lo que és absolutament físic. Per això ell relaciona també a tradicions espirituals orientals i occidentals, i ell entén que l'art s'ha nodrit d'aquesta història espiritual i cultural de la humanitat, i que s'entrellacen tradicions religioses i sabieses filosòfiques tant d'Orient com d'Occident. Hi ha un autor que el cita, que era un mestre amb això, que és Raymond Panikkar. És a dir, ell cita en el seu llibre aquell senyor que era també un gran erudit. S'invoquen mites antics, textos sagrats, visions poètiques i filosòfiques. Rufino veu l'art com una forma de coneixement espiritual.
Perquè ell pensa que, o ell creu que l'art és una forma de revelar el misteri del que és real, de connectar amb alguna cosa més gran que un mateix. Ell diu que l'art és un pont entre l'ésser humà i el misteri. Veus si és una definició interessant per això, i per mi també és molt exacta, perquè si l'art no fos un pont exacte entre l'humà i el misteri, una vegada s'hagi fet una definició s'hagi parlat d'una obra d'art, ja estaria definida. L'obra d'art permaneix a través de totes les èpoques, i a medida que va passant el temps se van trobant coses noves. És a dir, no s'acaba d'escriure mai sobre Velázquez o sobre Picasso, sobre artistes que s'han escrit tant, perquè és l'element que parla Rufino del misteri, allò que és invisible, allò sagrat, és el que li dona aquell sentit i aquesta permanència. Per tant, l'art és una forma de resistència davant del buit, de la banalitat o el patiment. Perquè ell diu, allò espiritual pot aparèixer en una escultura de pedra, en un cant, en una acció corporal, un silenci, i es manifesta en tota creació que conmou, que nos desperta, que transforma. Mira, jo tinc un exemple. Fa uns 3 o 4 anys nosaltres vam portar un grup de professors de la Universitat Ramon Llull a visitar la Comella, gent que l'alien al món de l'art, i tots van sortir d'allà d'alguna manera amb unes idees totalment diferents de veure les obres de Rufino. L'obra de Rufino, el que la coneixeu, no és fàcil, no és d'una comunicació directa, és una obra de pensar, d'intentar entendre què és el que l'ha volgut dir, però una vegada s'ha intentat una mica mostrar, i si uno té la possibilitat també de que el parli o de passejar-se per la Comella, la gent es conmou i veu unes altres coses, és a dir, que com apareix això que és espiritual, que estem comentant. En aquest sentit, diu ell, tot art que toca el jo profund, que connecta amb la vida, que evoca el jo possible, té una funció espiritual. Y por eso las tradiciones orientales como el budismo, el hinduismo, y occidentales como los mitos grecs, como el simbolismo de Prometeo o la música de las esferas de Pitágoras, y reflexiones filosóficas como de Schelling, de Heidegger, de Unamuno, de Sartre, entre d'altres. Que veiem, o sigui, per això jo només he volgut fer una petita síntesi, perquè aquí hi ha moltes coses per parlar. I en aquell sentit és molt important un altre element, que és el símbol. Ell diu, el símbol no és una simple representació d'una cosa, sinó que és una connexió entre el que és visible i lo invisible, entre allò que es pot dir i allò que només es pot sentir o intuir. I ell diu, la vida quotidiana està plena d'elements simbòlics, encara que moltes vegades nosaltres no ens adonem. I aquí tornem a parlar, per exemple, el ritual d'una pedra, per exemple. No és només una pedra, és un ritual. I ell, en el seu llibre, parla de moltes de les cultures que tenen la pedra com un element fonamental que està present. Nosaltres, els que ens hem format en la religió, hem tingut una educació catòlica o cristiana, sabem molt bé la pedra de l'ara, que sense això no hi ha altar. És a dir, que és un element omnipresent en la nostra cultura. Però també les pedres que estan allà, les pedres de l'anell en la Comella, és una pedra que és permanència i que és memòria i que és arrel, indiscutiblement, per posar un exemple. I també ell parla, diu, una acció senzilla com plantar un arbre es pot convertir en un acte simbòlic d'esperança o resistència. És a dir, que qualsevol element de la vida quotidiana pot tenir aquell sentit simbòlic. Depèn de com nosaltres observem, com captem i com pensem. Per això, la percepció estètica és la que ens dona accés al jo invisible. És a dir, veure amb sensibilitat, emoció i profunditat. Mireu, si el món és a vegades, o millor dir, des del poder, com nos dona com una característica de les dones. I això és molt antic.
és des de fa molt de temps que això existeix, la idea de que los homes no ploren o no han de plorar perquè això forma part. I tot això ha anat calant, s'ha anat formant part. Però en realitat la sensibilitat és inherent a l'ésser humà, indiscutiblement. I justament formar-nos sensibles no és que siguem, i perdona'm, unos blandengos, ni molt menys. Ser sensibles és pensar en tot això que estem parlant i que Rufino nos ensenya, és veure el món en emoció, veure el món en profunditat, en dimensions de la realitat que no són evidents a simple vista. Però què vol dir amb això? Que nosaltres, quan veiem, hem de pensar. I pensar no està molt ben vist. És a dir, pensar no es fa persones amb criteri. I justament el que no es vol molt en molta de l'educació que ens donen és que no tinguem aquesta idea de criteri. Per tant, la important de perquè aquesta percepció estètica, i entén la percepció estètica com una forma de coneixement, exactament. Això, ara no em surt el nom d'un pensador que justament deia que l'art és la forma de coneixement més profunda que nosaltres podem tenir, i això vendria a través de la percepció estètica. Boyce va dir això exactament, que l'art era una de les formes de coneixement més profunda perquè l'art és que ens dona la idea de, si entenem l'obra com la captació de l'essència de la realitat, indiscutiblement al analitzar una obra d'art analitzem molts elements que s'integren dins d'aquesta realitat. Per tant, la percepció estètica, el senyal, és un coneixement sensible, emocional, contemplatiu que desperta l'ànima. I aquesta és una percepció que ens transforma perquè ens connecta amb allò que és essencial, amb allò sagrat, amb allò que la raó no pot explicar. Però això significa estar amb els ulls, que ho diuen en tots els sentits. I per tant, l'art és una expressió espiritual que neix com un ritual, neix de la necessitat de celebrar, de guarir, de agrair o de recordar, i també és revelació, segons nos diu Rufino, perquè nos posa en contacte amb allò invisible, allò que dona sentit. Rufino rescata aquesta arrel espiritual de l'art que diu que crear és un acte sagrat perquè obre una via de comunicació amb allò més profund de l'existència. I aquí estaríem amb una idea també molt important, que és el dolor com a motor creatiu. Ell diu que parla de la universalitat del patiment i argumenta que el dolor és una experiència universal i, per tant, una via perquè l'art connecta profundament amb la sensibilitat humana, i aquesta connexió fa que l'obra transcendeixi això que és individual i se projecte això que és col·lectiu. Ell se basa en referències filosòfiques, cita pensadors com Nietzsche, com Schopenhauer, que també van veure el dolor com una dimensió existencial que pot ser transcendida a través de l'art. I ell fa menció d'artistes i escriptors de les obres de les quals està profundament marcada pel patiment, com Beethoven, com Van Gogh, com Dostoyevsky, com a prova que el dolor pot ser un catalitzador de genialitat estètica. Per tant, per a Rufino, l'art i el dolor estan íntimament lligats. El patiment humà, lluny de ser un obstacle, és una via privilegiada per l'expressió artística i per assolir la veritat estètica. No volia deixar aquesta part perquè el dolor forma part de la vida de tots nosaltres. El que passa és que ell parla de la possibilitat d'utilitzar el dolor com a motor creatiu. I, per últim, vull parlar de l'art com a experiència total. Ell insisteix que l'art de veritat és vivència. És allò que passa mentre es crea o es contempla. És un lliurament, un acte que involucra tot ésser, no només la ment o les mans. És transformació,
una cosa que canvia el que crea, el que participa, el que observa. No hi ha obra sense experiència. Diu, la experiència estètica sempre és espiritual i simbòlica. I en aquell sentit, de l'art com a experiència total, per suposat, no podia deixar un element que està al llarg de tota aquesta obra, que és la poesia com a forma de pensament. Està en la manera com ell escriu, però en lo important que té. I és uno de los més reveladors i essencials a la realitat estètica de Rufino. Ell trenca aquí una idea tradicional que la poesia és només un gènere literari o un adorn del llenguatge per parlar que és una via original, sensible i transformadora de conèixer i habitar el món. Reivindica la poesia com una altra forma de pensar, com oberta, associativa, intuitiva, capaç de dir al jo que sembla indicible. Claro, per això a vegades costa entendre la poesia, perquè hem d'estar molt oberts. La poesia no diu les coses clarament, com aquell llibre, però les revela altrament, des del silenci, des de la imatge, des de la vibració emocional. Uno de los poders més macos de la poesia és elevar el que és quotidià. Aquesta manera poètica de mirar converteix l'experiència ordinària en acte estètico. La poesia és una manera de habitar en profunditat el món i descobrir el sentit oculto en les coses senzilles. La sensibilitat poètica neix del que és quotidià. I el més profund es pot revelar en una tassa d'aigua, una pedra al camí, el canto d'un ocell. Per tant, se podria entendre que l'estètica és una manera de viure. Rufino planteja que la vida no és només una cosa que ens passa, sinó una cosa que anem construint, com si fos una obra d'art vivent. Un procés en ritme, amb pauses, amb contractes, amb errors i troballes, cosa que no és completa, però que pot ser viscuda amb forma, amb intensitat i amb bellesa. És a dir, per suposar, la vida o és tot el que hem parlat, és alegria, és bellesa, és dolor. Així com l'escultor diu treballa la pedra, nosaltres esculpim la nostra existència amb les nostres eleccions, vincles, gestos i silencis. La vida no és simplement biologia, també és poètica, és ètica i estètica. Finalment, Rufino no entén l'art com un ofici, ni com una tècnica, sinó com una forma d'estar al món, vibrant en la natura, sentint el misteri i creant des de la veritat més profunda del ser. Per tant, la realitat estètica no és una cosa que mirem des de fora, és el batec de la vida que sentim a dins. Quan aprenem a veure, a escoltar, a vibrar amb el món, descobrim que crear no és un acte separat, sinó la manera més profunda de ser. És una forma d'entendre la vida com una xarxa sensible de relacions entre el jo natural, el jo emocional i el jo creatiu. No es tracta només de mirar art, sinó de viure en consciència poètica i de sentir que el món mateix és una obra viva. Gràcies, Rufino, per tot el que nos has ensenyat a través d'aquest llibre.